perquè m'agrada molt la temporada alta. Hi ha dues coses, no, diverses coses que m'interessen d'aquest espectacle. Per una banda, la barreja que fan de la interpretació amb la música, en directe, el teatre i la dansa. És una companyia de molts actors de diferents nacionalitats, és a dir, que hi ha llenguatges molt diferents alhora en un escenari i, a més, també hem de destacar la presència d'una gran dama de la interpretació belga. És una veu increïble, la d'aquesta dona, a més, té moltes taules. Tinc moltes ganes de veure aquesta proposta.